pas. Només com una possibilitat, d'acord? Penseu que això ho podeu fer en qualsevol moment que hi ha una molla, podeu anar cap a la dreta de la molla o cap a l'esquerra. Sí? Però es pot fer fent, per exemple, des de pure roll, una volta que sempre fem des del mateix punt. Però normalment sí, farem des d'un prou. Vaig cap a l'esquerra de la molla o vaig cap a la dreta. És important que el movem nosaltres i fem un passa i passa ella. En el cas de l'esquerra, en canvi de posició i tornem a la posició dominant. En el cas de la dreta, continuem fent voltes. És molt important que estiguem per la molla. Tema de passos, moltes utilitats. La més fàcil és sempre pas, pas, kick, kick. Kick, pedra, pas, pas, kick, pas, pas, kick. Cap a l'altra banda, kick, pas, pas, kick, pas, pas, kick. Aquí tenim esquerra i tenim dreta. I sempre que hi hagi una molla, ho podem provocar. Des del prou, potser és la manera més fàcil. I també tenim opcions per anar més de pressa. La més fàcil és per la banda esquerra. Fem un prou per la banda esquerra. Aquest pas és només pas, pas, kick, ja està. Podem combinar una mica l'entrada ràpida amb la sortida lenta, l'entrada lenta amb la sortida ràpida. Això seria una entrada lenta amb una sortida ràpida, però el concepte és el mateix. I com això no sé si ho vam fer a classe ja, però la possibilitat de fer una entrada una mica de tren, des de prou cap a l'esquerra, agafa la noia aquí i fem contrabans. Sí? I agafa una noia. Sí? Això no sé si ho vam donar o no ho vam donar. Sí, exacte. Sí? És una manera diferent d'entrar. Sortides d'aquest pas. A part d'això, podem fer també un passeig. Des d'esquerra, mirem la noia i fem el passeig, amb contrabans també. Sí? Aquest ens vindrà millor fer-ho recte, amb contrabans. En canvi, si fem cap a la dreta, aprofitarem per fer-ho circular, més còmode. Un el fem recte i l'altre el fem circular. Les sortides en aquesta posició teníem la que teníem abans, és a dir, desenrosco la noia amb el braç el meu esquerre, amb els mateixos passos que hem vist abans. L'únic que hem añadit és el punt d'arribada fins la sortida que fèiem fins ara. L'altra possibilitat, en lloc del braç esquerre, aquest braç dret, aprofitar els punts d'arribada per generar molla i sortir la molla. Sí? Però no recordeu els punts. Quan estem fent punts d'arribada, ha d'haver molla, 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 molla. Quan la tinc d'un costat, puc fer una sortida. Quan la tinc de l'altre, aquest costat, doncs aquesta sortida. La molla l'estem fent perquè arribem al final. Recordeu, en aquest pas, per les noies, l'entrada, per poder fer com fem normals, tenia els braços molt relaxats. Si no ens farem mal, si ens posem tensos ens farem mal. Molt relaxat i després arribar sempre al final del moviment. Si no trenquem la molla i sobretot en passos ràpids serà molt complicat sortir perquè no arribem. Però la resta és realment fenomenal.
abans, vale? Us vam aprofitar que tenim aquestes molles per donar una volta més a la noia i per tenir nosaltres una volta. Ja agafem a la noia, vale? En aquest cas, si estem en aquesta posició, ja aprofito la molla de la mà dreta per fer una volta a temps simple. Vale? Jo vaig pas, pas, pas. Però és important que quan fem la molla, sempre, si volem que la noia vingui amb uns altres, ho fem amb el pes. Vaig a aquest pes. No queda tan bé quan estem al braç, vale? Però és aquesta. Què més tenim? Vale, també vam fer aquest pas de l'opening, vale, en què la noia es podia sorprendre amb un kickball change. Vale, estàvem fent l'opening. Vale. La noia es sorprens, nosaltres reaccionem. En quin moment? Opening, kickball change, opening. Vale? És com un opening, però substituint el kickball change. Provàvem com començàvem a anar d'esquerra a dreta. Val? Simplement en aquell moment en què hauríem de fer l'opening, decidim que es converteix en això. Ho fem ràpid i li canviem la mà, perquè si no no ens podrà seguir, perquè ens respongui. Val? Seria? En aquest moment, quan fem això, li estem donant energia perquè ell respongui i ens pugui fer venir, si vol, que continuem el pas així. Però bueno, és molt ràpid. Vale. Doncs jo reacciono com puc, però el que és important és que tant la noia com el noi, quan fa el kickball change, hi hagi molla. Vale? Des d'aquí, què podríem fer? Les opcions de sempre. Cap a l'esquerra, és el mateix que fem amb un prova, que sigui, vale? O cap a la dreta. Les mateixes opcions que hem vist tota l'estona. Quan se'n va a l'esquerra o quan se'n va a la dreta. I també podríem fer la volta doble. Nois, vosaltres també podeu fer aquest pas sense que la noia ho provoqui, vale? Només el que fa amb l'altre nit és enviar-la cap aquí i també dreta. Sí? La volta té un pequeñ truc, en aquest cas, que els dos primers passos, o dels dos vents, dels tres vents que fèiem abans, un ha de ser ràpid. Feu-lo el primer de tot i ja us heu oblidat aquest pas, vale? O sigui que farem out and in, m'emporto la noia cap aquí, però faig dos ràpids. Pas, pas, pas i pas. Si no, no us quedeu enfrontats amb una noia, vale? Molt semblant al pas que hem fet abans, però amb dos passos ràpids i dos lents. Es podeu ficar com vulgueu, però, bueno, al principi ja està. Per nosaltres és molla, garantir que tenim al final i a partir d'aquí pas, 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 pas. A la velocitat que ens estem indicant, no? Que és el que corre més que nosaltres. Vale. I com un tema d'estil, també vam dir que els nois també podem fer un slide, que, bueno, és difícil, però es pot arribar. És millor fins i tot quan la noia provoca, perquè la noia ja està preparada per entrar en aquesta tensió, vale? I que farem out and in, kickball change i recull. Vale? L'slide, a poc, perquè tenim molt temps a recollir. I m'espero, després de fer l'slide, a que vingui i amb aquesta inèrcia agafo, aprofito la inèrcia de que em ve una noia cap al meu braç per acollir-me a ella. Hem de servir el nostre eix per acabar de fer l'slide, així que és millor que ens esperem, estem veient que està fent això, que ens està fent servir el nostre pes, quan ella acaba ja ens movem, no li tallem, perquè això es nota que ho està fent. Aquí em sembla que ja està tot i sí, teníem ja per final el que hem fet últimament, que era després
ens da un troll amb la mà dreta del noi i a l'esquerra de la noia, era aquesta repetició, que podem afegir diversos estils. El més important és que es noti, que es noti una pressió, una tensió, una pressió, una tensió. Recordeu, quan fem això, ens hem de separar de la noia, sí? Perquè si no, volem una molla lineal en aquest cas i ens hem de separar de la noia. Si no, el que fem és que la noia se'n vagi cap aquí. O sigui que faríem pas, pas, terra, terra, mà, llum. Sí? A partir d'aquí ja no podem fer més. Bueno, a part per sortir d'aquesta molla, aprofitàvem un moment abans i fèiem un kick punches. Es pot fer un slide o sense slide. Pas, pas, terra, terra, mà, llum. O directament sense kickboxing. Aquesta és la sortida cap a l'esquerra. També tenim, com sempre, la sortida cap a la dreta. Terra, terra, pas, pas. Kickboxing. Miro la noia i cap a la dreta. I aquest pas també podem fer una volta del noi. Si us atreviu, com a un. Kickboxing. Miro la noia i faig una volta. Aquesta volta és una mica de truc perquè quan estem aquí vull que o vingui amb mi directament en forma lineal o que es quedi més circular perquè ho faci més al lloc. Si us desplaceu vindrà més cap a vosaltres i si no es quedarà més lineal. Terra, faig que sigui circular, això és molt clar, no sigui lineal, que sigui circular i començo a fer pas, pas, pas. I entre les que hem fet avui, el kickboxing dreta, vull impactar aquí, així que no tindré la molla aquí. Estic fent tota l'estona molla fins que la deixo just abans que em xoqui amb el meu cos. Amb ràpid seria kickboxing dreta. L'últim pas que hem fet... Doncs si voleu provar... Si voleu provar una altra sortida d'aquestes, perquè les que no tinguin prou mai, podem fer aquesta. I entrem a la dreta. A partir d'aquí ja, perquè que sabeu fer, una opció, fem figures, sí. Passos.